Fa 4 anys em feia que tot això era voluntat política, que sí se puede, i després ha passat 4 anys dient no me dejan, malgrat que des d'algunes forces li han aprovat totes les mesures, des d'Esquerra no, però des d'altres sí, perquè no han volgut posar cap pal a les rodes. I sort que hi ha gent honesta com el seu gerent d'habitatge que reconeix que tot el que han fet, o gairebé tot, és gràcies als recursos que va mobilitzar en Xavier Trias, que per cert va ser la primera persona que va regularitzar i aturar els pisos turístics, i jo això ho sé perquè jo estava al Departament d'Economia i jo també estava al darrere, un regidor d'habitatge que li plega, com tots els altres, dient que no sap com aturar-ho. Suposo que la senyora Colau sap que hi ha barris de Sant Andreu, que hi ha barris a Nou Barris, que el preu del lloguer ha pujat més del 100%. Aquesta és la ciutat que ens està deixant.